Avui ensenyaré una aquarel·la que he fet en plan catarsis. He passat la infecció del coronavirus i durant aquesta infecció, durant aquests dies d'aïllament i de superar la malaltia, doncs he aprofitat per catàrticament fer una aquarel·la on jo he anat buscant la manera de representar el que m'estava passant. Una de les coses és la gent que estava lluitant contra això, com si el meu amic Peter Bruegel hagués baixat i estigués combatent el virus amb un garrot i una paleta de pintor i una cosa molt important és com imaginava jo els virus, imaginant també amb representacions d'insectes, representacions més o menys que jo he vist fotografiades, però deixant-me portar per la fantasia. Com que són uns bitxos que jo no he vist mai, els científics els veuen al microscopi i jo me'ls he imaginat amb tots els sistemes agressius que poden tenir. I situats en un espai incert i fosc. També pensant en els doctors que amb una pala de matar mosques lluiten cada dia amb els seus mitjans. Els virus a vegades venen suggerits per mosques, per puces, per xinxes i tots els insectes que han estat agressius. O una princesa, que és aquesta princesa, amb la falç i el martell i el cucurutxo vermell de la Revolució Soviètica. També hi ha una altra que és el vacunador i el bat de beisbol. Per sort, aquesta pandèmia per mi ha estat superada i amb molta pena pels que ja no hi són o els que tenen seqüeles. Espero que això avui també us hagi distret una estona i que continueu augmentant les subscripcions al meu canal. Moltes gràcies.